Adolescència. Aquest període pel qual passem i que més enllà de tots els tòpics més rancis és un moment clau pel nostre desenvolupament a nivell individual i col·lectiu. Potser a simple vista els canvis més evidents són els físics, però no podem oblidar que n'hi haurà d'altres a nivell emocional i a nivell social que definiran com serem, com ens relacionarem i quines seran les col·lectivitats que formarem. Per això és important viure'ls de manera lliure, tranquil·la i segura. Comencem per la part més evident, els canvis físics. Ens transformem i creixem en la nostra alçada, la veu, el pèl, la mida dels malucs... I els nostres genitals canvien. No només creixen, sinó que adquireixen altres funcions. Com que no hi ha dues persones iguals, els nostres canvis i processos seran molt diversos. Perquè creixem, ens transformem i totes ho farem d'una manera ben diferent. En un moment de tants canvis, és imprescindible estimar-nos i la millor manera de fer-ho és conèixer-nos. El coneixement del propi cos ens permetrà acollir els canvis i sensacions que aniran apareixent. I per fer-ho no hi ha millor cosa que mirar els nostres genitals directament o amb l'ajuda d'un mirallet. Reconèixer el propi cos, els canvis que experimentarà, el procés de maduració, ens servirà per aprendre com n'hem de tenir cura. D'entre tots els canvis, cal tenir en compte l'aparició de la regla. I'm menstruating. Why is that a big deal? La menarquia és un signe important de maduració i creixement dels genitals externs i interns. I el nostre cos dispara la producció d'hormones sexuals. I quan comença? No es pot saber amb exactitud, però habitualment trobem que les primeres menstruacions apareixen entre els 10 i els 15. I és habitual que els primers anys puguem experimentar canvis en el patró del sagnat o inclús mesos sense menstruar. Hi ha moltes maneres de viure la regla i totes són vàlides. En aquesta etapa, les persones amb penis tenen les primeres ejaculacions. Això significa que expulsen líquid seminal a través de la uretra. L'ejaculació es pot donar durant la masturbació, en forma de pol·lució nocturna o compartint relacions sexuals amb una altra persona. Aquests canvis físics, aparentment evidents, també poden generar emocions com la por o la incertesa davant del desconeixement. Cap emoció és dolenta, totes són importants. Al mateix temps apareixen noves sensacions davant estímuls sexuals, somnis, fantasies, imatges, plaer, i que fins al moment o no havíem sentit o havíem sentit d'una forma molt diferent. L'autoconeixement del propi cos, de les emocions, sensacions i el benestar serà clau en aquesta etapa.